parlam d'un sector en concret, és el de la construcció. El nombre de projectes d'obra d'habitatge visat per Col·legi d'Aparelladors ha crescut gairebé un 47% durant el primer semestre d'enguany. Són 519 més que el mateix període de l'any passat. Les dades formen part del balanç d'activitat fet públic avui. Una bona notícia, segons ha afirmat el president d'aquesta institució, tot i les incerteses encara existents sobre l'evolució futura de l'epidèmia de coronavirus. Joan Caimari. En total, el Col·legi Oficial ha avisat 1.624 projectes. Més de 590 corresponen a habitatges unifamiliars nous i 1.034 a plurifamiliars. El seu president, Luis Alfonso de León, ha afirmat que aquestes dades confirmen una tendència clara a la recuperació després de la caiguda del 15% que va experimentar el 2020. Això a causa de l'impacte de l'epidèmia del coronavirus sobre l'activitat empresarial. En principio la evolución es positiva. Vamos subiendo con tranquilidad, pero vamos subiendo. El problema son las incertidumbres. En cualquier momento sabemos que puede haver un rebrote del COVID o cualquier elemento que nos pueda afectar. En principio, somos optimistas. En tot cas, el sector de la construcció ha de fer front a un fort encariment de les matèries primes, producte d'un costat de l'exhauriment de l'estoc existent fins ara, ja que el sector de la construcció va continuar en activitat durant el 2020, però no així el transport de mercaderies, però també afectat pel fort rellançament de l'activitat que registren els països asiàtics. Entre que no producíamos materia prima y el stock que había lo hemos consumido, ha llegado un momento en el que el mercado ha necesitado una gran parte de materia prima que no existía o que no se tenía en stock y ha provocado pues que un alza en los precios. Les dades fetes públiques pel Col·legi indiquen una continuïtat de la tendència iniciada l'any 2018 d'augment dels visats d'habitatges plurifamiliars per damunt del que registren els unifamiliars. Palma, Marratxí i Andratx són els municipis amb més visats plurifamiliars. Per contra, en el cas dels unifamiliars, tant els aïllats com els adossats, Palma seguida de Calvià i Llucmajor. Estamos hablando del poder adquisitivo de las personas. No hay tanta gente que se pueda hacer una vivienda unifamiliar. Entonces, normalmente la plurifamiliar siempre tiene más demanda. ¿Qué es lo que pasa? Que la crisis que hemos sufrido este último año ha afectado sobre todo al ciudadano de a pie. Entonces, evidentemente, era un nicho de mercado que podemos decir que se había abandonado por la imposibilidad del particular de llegar a comprar.